Bona nit. Avui vivim al Cardó Informatiu parlant del fracàs parlamentari que és espanyol. Per això hem entrevistat la diputada cardeuenca per Democràcia i Llibertat, Míriam Nogueras. També veurem com el ple de l'Ajuntament de Cardedeu va aprovar per unanimitat demandar al Banc Sabadell per un producte financer que consideren tòxic. Amb la reclamació s'esperen estalviar 1.800.000 euros. I en esport sentirem l'Àlex Palou, pilot de GP3 nascut a Cardedeu, que ha assistit a la presentació del Gran Premi de Fórmula 1 d'enguany. Això i molt més parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Espectacle i fracàs, així és com Míriam Nogueras, diputada del Congrés dels Diputats, qualifica els 4 mesos en què els polítics espanyols han estat incapaços d'aconseguir un pacte de govern. Diu que s'hi esperava fer alta política, però només hi ha trobat teatre, eslògans i postureig. L'Ajuntament de Cardedeu interposa accions judicials contra el Banc Sabadell per un producte financer anomenat Collar Bonificado sobre Tipo de Interés. La proposta va ser aprovada a ple per unanimitat. Es demana la seva anul·lació i de la reclamació se n'espera recuperar més de 600.000 euros. Tampoc vol que generin més liquidacions fins a venciment del producte, que seria l'agost del 2023. Això representaria un estalvi total de 1.800.000 euros. El que ha succeït és que l'Ajuntament ha pagat els interessos del crèdit, dels 3,5 milions, els ha anat pagant el tipus Euribor més el diferencial, però en canvi tot el que s'ha estalviat per la via del finançament ho ha pagat en l'entitat financera i per tant el tipus que ha resultat és que per l'Ajuntament hem continuat satisfent un tipus d'interès al voltant del 5%. L'Ajuntament considera que el banc va faltar en les seves obligacions d'informar, de transparència, lleialtat i prevalença dels interessos del client. Diuen que no van advertir dels riscos d'un producte que, a més de no ser idoni pels fins ofertats, va néixer clarament esbiaixat en favor del banc. Acabem de veure la demanda del Banc Sabadell, però ara veurem la Míriam Nogueras, que ha estat diputada del Congrés de Cardedeu i qualifica aquests 4 mesos com teatre, eslògans i postureig. Basta, no en passarem ni una més. Pas fugaç pel Congrés dels Diputats. Míriam Nogueras, diputada cardedeuenca per Democràcia i Llibertat, carrega contra el que considera d'espectacle i fracàs de la política espanyola davant la falta d'acord per investir algun candidat a la presidència. Jo crec que anava a fer alta política allà i el que m'he trobat és que no hi hem arribat, que s'ha fet molt teatre, s'ha fet molt postureig, hi ha hagut molt eslògan i no hi ha hagut política. Al final estem allà per pencar i nosaltres fins l'últim dia, a l'última comissió, estàvem allà, entràvem els primers, sortíem els últims, perquè al final la feina que hem de fer és aquesta. Veus al teu voltant i la gent no ho fa. La gent està allà més pendent de quina càmera hi ha quan surto, o quina frase diré. Sobretot la gent de Podem i la gent de Ciutadans portaven ja el discurs preparat, escrit i llegien les seves intervencions. Clar, llavors tu estàs allà i dius, hòstia, però si estàs aquí i el que enriqueix el teu discurs és el que els altres partits et diuen i la perspectiva en què cada partit veu un tema en concret. Entre els 8 diputats de Democràcia i Llibertat han presentat gairebé 400 iniciatives, moltes de les quals s'han aprovat. Propostes per reduir les taxes judicials i treure-les en pimes i entitats no de lucre, es va aprovar també. El tema de la llicència única esportiva també la vam aconseguir aprovar amb els vots en contra de Ciutadans i Partit Popular. Després de la seva experiència al Congrés, Míriam Nogueras reafirma que la política més autèntica és la municipalista. Que és de proximitat, que jo crec que aquí és on hem d'anar a petar al final, eh? I és de molta més qualitat, és molt més autèntica. En canvi, allà em dona la sensació que tot és com... Sí que és alta política, perquè tractes temes que són molt rellevants, però crec que és més dura la política municipal. I també et fa... aprens molt més. La idea és tornar-se a presentar les llistes per a les noves eleccions del 26 de juny. Diu que ara el context és molt més favorable. Catalunya ja està en període de transició entre la postautonomia i la preindependència.
La manifestació de l'1 de maig a Granollers va tenir el seu punt de partida a la plaça Serrat i Bonastre. Allà s'hi van aplegar un centenar de persones per commemorar el Dia del Treballador. La CNT, la CUP i la PA, entre altres entitats, van organitzar per primera vegada de forma unitària aquest acte reivindicatiu. Tot el lema "Conquerim els nostres drets" van anar fins a la plaça de la Porxada. Allà es van llegir els manifestos que reclamaven una millora de les condicions laborals i els drets dels treballadors. També es van mostrar crítics davant la suspensió del Partit Popular de la Llei 24/2015, que afronta la urgència social en el camp de l'habitatge, una manifestació que es va celebrar per tercer any a Granollers. I que el 1 de maig no mori mai. Acabaremos con esta lacra que es el paro. I els problemes relacionats amb l'habitatge, els problemes de no poder pagar les hipoteques o no poder pagar els lloguers, estan relacionats, molt relacionats, amb la situació de la classe treballadora avui per l'atur, per la precarietat i per els salaris de misèria. Home, el que reivindiquem és el mateix que reivindica tot l'any. Estem en contra del treball precari, contra l'atur, contra la baixada de sous, dignitat, reivindiquem dignitat i els nostres drets, els drets que ens han tret i més, que volem. A Granollers existeix un teixit social de moviments socials prou important i per nosaltres doncs era important aprofitar això, no? Llavors la convocatòria ha sigut bàsicament... Contractes precaris, indemnitzacions nul·les o molt reduïdes i drets laborals cada vegada més inexistents. La situació econòmica i legal d'avui en dia és més perjudicial pel treballador que per l'empresa, el que de vegades provoca una falta de valentia a l'hora de reivindicar els drets laborals. Això és el que està passant a Cardedeu i voltants. Més crisi, menys drets laborals. Menys drets laborals, més contractes precaris. Aquesta ha estat la tendència en els últims anys, especialment després de la reforma de Mariano Rajoy el 2012, en què estableix una indemnització màxima de 2 anys de salari, és a dir, gairebé la meitat del que hi havia abans. L'acomiadament objectiu és molt més fàcil de fer, l'ERO és molt més fàcil de fer. S'estableix un contracte per a empreses de menys de 50 treballadors on el període de prova és d'un any. El període de prova d'un any vol dir que poden fer fora després d'estar treballant 10, 11, 12, 12 mesos, o si vols 11 mesos i 30 dies. Et poden fer fora sense cap indemnització. La problemàtica més habitual en què el despatx a Cardedeu Legal es troba és la por del treballador a perdre la feina, tot i que això impliqui no fer valdre els seus drets. Casos d'empresaris que han tret una paga a l'any sense cap mena de dret, jugant amb el fet de que, com que els seus treballadors necessiten la feina, si els reclamen, els despedeixen. Clar, tot això ens trobem en què ara estem en una situació autèntica d'autèntic desempar. També hi ha casos en què l'empresa és l'afectada. Ara bé, en general, la situació econòmica i legal actual perjudica més el treballador. L'Institut Català de la Salut preveu que les vacunes contra la varicel·la entrin en vigor aquest estiu. Després de molts debats, s'inclouran en el calendari vacunal i s'administraran gratuïtament una dosi als 15 mesos i un recordatori als 3 anys. L'Institut Català de la Salut preveu que la vacuna contra la varicel·la entri en vigor aquest estiu. S'inclourà en el calendari vacunal i s'administrarà gratuïtament una primera dosi als 15 mesos i un recordatori als 3 anys. Una vacuna molt segura, amb molta evidència darrere que és efectiva, i disminuirà molt totes les complicacions, que normalment no n'hi ha masses, perquè la varicel·la és una malaltia lleu, però en algun cas sí que es dona alguna complicació. Un tema que aixeca polseguera des de fa temps. Al desembre del 2013 es va retirar la vacuna de les farmàcies per decisió del Ministeri de Sanitat. Consideraven que hi havia una sobreprescripció. A nosaltres ens dona la sensació que va ser més un tema polític, que no sabem exactament per què, perquè no es feia un ús abusiu d'aquest tipus de vacuna, sinó que a més es va demostrar amb els anys que estava disponible que els pares la poguessin comprar, que va baixar epidemiològicament molt els casos de varicel·la que va haver-hi aquells anys. De moment, aquest any a Cardedeu no s'han detectat gaires casos. Ara bé, el risc a la primavera i l'estiu és més alt. Ara veiem la representació de mons diferents que van fer els alumnes des de l'Institut del Sui. Els de primer cantaven, els de segon posaven la música i els de quart van crear i representar l'obra.
una família formada per 4 membres, amb personalitat molt diferent, que s'han d'enfrontar a problemes com la violència de gènere o el terrorisme. Aquesta ha estat la sisena cantata del SUI, un projecte obert a tot l'institut que es treballa dins l'assignatura de música. El resultat, 4 representacions durant dijous, divendres, al Centre Cultural de Cardedeu. I pels que us vau perdre aleshores, que sapigueu que podeu tornar a veure a les 9 del vespre a Radio Televisió Cardedeu. Aquests problemes van sumar. Molta gent se'n va sense saber on anar. Que sí, que en el món hi ha un munt de problemes. La Bibi em va dir que l'altre dia es va trobar pel carrer una noia que portava el mateix outfit que ella. Què pensa vostè del tema Catalunya? Pues això és anticonstitucional i no pienso passar por ahí. Avui s'ha presentat el Fórmula 1 Gran Premio d'Espanya Perilli 2016. Tindrà lloc a la ciutat de Barcelona, Catalunya, de Montmeló, els dies 12, 13, 14 i 15 de maig. Seran els 26è grans premis consecutius celebrats al circuit. L'acte de presentació ha tingut lloc al Canodrom de la Meridiana, a Barcelona. Hi han participat el conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiquet, l'alcalde de Montmeló, Antonio Gil, el director del circuit Barcelona-Catalunya, Jordi Funxaré, el president del circuit, Vicenç Aguilar, l'expilot Pedro Martín de la Rosa i el jove pilot de GPC 3 Nata Cardedeu, Àlex Palou. Això amb totes les retallades que hi ha, els problemes econòmics que hi ha, però tot i així els 3 anys m'han apoyat i m'han apoyat molt, no? I mai han dubtat, sí que sé que han tingut molts problemes per fer-ho, però jo estic molt agraït perquè tot i amb els problemes que hem tingut, tot amb els problemes que han hagut i els problemes que han tingut ells per recaptar aquestes ajudes econòmiques, doncs m'han seguit apoyant. Fins aquí arriba el cardedeu informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou microtips que us explicarem de què serveixen les emocions. I un batalletes de l'any 1997, on s'entrevista a Jaume Fort, un cardedeuenc que va anar al casament d'Iñaki Urdangarín. Recordeu que aquest cap de setmana se celebra les curses de Sant Isidre i dissabte es portarà a terme la tercera jornada de Cardedeu en transformació, en aquest cas sobre l'agroecologia, i us avancem que, si plou, es farà la pista coberta de Parc Pompeu Fabra. Bona nit i que passeu un bon cap de setmana.